A Mo, el 15% dels alumnes escolaritzats a secundària han quedat sense plaça del centre desitjat. 13 d'aquests alumnes aspiraven a entrar al programa del British Council que només es pot cursar a l'Institut Cap de Llevant. Hi havia prou places per assumir els 30 alumnes que havien aprovat l'examen d'anglès, però com que les famílies no tenen prou punts, les places s'hauran de cobrir amb alumnes que no tenen la capacitació, però que sumen els 9 punts mínims a la baremació. El problema és que eren pogut entrar molt de fiats i amb el sistema aquest de baremació no mos beneficia per res, absolutament per res, les famílies que han fet un esforç o que han fet una il·lusió, han creat una il·lusió amb els fiats de fer aquest projecte. I quina raó de ser té que jo hagi fet els British o hagi realment aprovat les proves dels British i després resulta que no puc accedir? I d'aquí una miqueta la crítica, constructiva en qualsevol cas, si vols, de que de cara a futurs anys que hi hagi, perquè entenc que ja no mos tocaran altres, pues que hi pugui haver altre tipus de elements que se puguin tenir en compte.